Tribunal de Justícia de la Unió Europea i hipoteques referenciades amb el IRPH. L'interès de referència dels préstecs hipotecaris va estar principalment utilitzat per les caixes d'estalvi, ara subjecte d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I aquest tribunal el que ha determinat és que els jutges, en cada cas, hauran de definir si aquell contracte hipotecari ha tingut una clàusula abusiva. La clàusula abusiva dependrà de si el client, el consumidor, ha tingut la informació perfecta sobre el préstec hipotecari, és a dir, se li ha explicat en detall què és l'IRPH i, a més, en comparativa, quins altres tipus d'interès podien aplicar-se amb aquest contracte de crèdit. Dit això, ara es parla molt de que hi ha un respir pels bancs fruit d'aquesta sentència, perquè dependrà de cada jutge, però clar, hem de tenir present que hi ha a la vora d'1 milió d'hipoteques referenciades amb IRPH i pot haver-hi una onada entre 400.000 i 500.000 demandes de cara als bancs conforme aquesta clàusula de referència del tipus d'interès, concretament de l'IRPH, és abusiva o no ho és. Pensem que amb el cas de les clàusules SOL, les famoses clàusules SOL, que també va haver-hi una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, un 98% de les sentències van caure a favor dels consumidors.